Hola, soc l'Eva Martínez Picó. Fa 17 anys vaig venir a viure a Espinavell, vaig comprar a Can Jordi i vaig decidir que seria cuinera. Fins llavors havia fet de periodista i vaig trobar que la cuina era una manera d'explicar les coses i de posar en relació el territori, la història i les persones. Hola, soc Joan Pallarès, d'aquí, de l'Hotel Can Boix de Peramola, un hotel i restaurant que portem ja en la 9ª generació. Bueno, aquí veieu una mica la casa, encara que avui hi ha molta boira. És una casa que van comprar els meus avantpassats al 1763. Jo sóc la nova generació, no sempre ha sigut un hotel com és ara, sinó que era una casa de pagès, que amb el temps hem arribat a formar-lo en un hotel de 4 estrelles, bastant reconegut, continuant la saga de la cuina. La meva àvia era una gran cuinera, nosaltres hem continuat adequant una mica la cuina més a la modernitat, però hem continuat amb les mateixes receptes, amb el mateix producte i sempre gaudint del que ens aporta la gent del contorn. A Can Jordi la cuina que faig no és una cuina solitària. La cuina comença quan una veïna t'explica com cuinava abans, quan llegeixes un llibre de receptes antigues i t'inspires, i al final fa xup-xup quan comparteixes amb col·legues a l'entorn de les cassoles les maneres d'entendre la cuina i d'entendre els aromes i els objectius que tenim quan parem la taula. La xarxa per mi és molt important, no solament a nivell bàsic de poder-nos comunicar, sinó per continuar tenint una coneixença i una amistat amb nosaltres com a les persones, com amb la cultura, com amb els productes. Al final acaba passant que construeixes davant d'aquell xup-xup de la cassola, aquest altre xup-xup que és el de la xarxa, el com entens tu la cuina, com entenc jo els sabors, i al final ho posem tot a sobre la taula. De fet, l'hort és una manera d'estar en aquesta vida, en aquesta vida de muntanya. L'hort et dona tots els indicadors del pas de l'any, de les estacions, i al mateix temps és l'oportunitat d'extreure els sabors de la terra de primera mà. Tenim grans proveïdors, però tenir alguna cosa que fas tu sempre està molt bé. Queda algun enciam, molts espigats, guardo llavor també. Doncs ara a l'hivern les reines són les cols, que aquest any ja gairebé no ens en queden, i les bledes, que són cruixents, són estupendes. Jo aquí a l'hort hi tinc molt poquet tros i faig molt les coses que necessito més sovint. Faig alguna patata, però no en faig moltes. La major part les compro a la cooperativa de Molló. Els productors d'aquí del municipi i de la Vall de Camprodon, agrupats a la cooperativa, tenen un projecte per fer les trumfes sense ensulfatar, sense tractar, i això encara els dona més valor. I a mi em sembla que el reconeixement a aquesta gent que es dediquen a fer un bon producte val la pena. Però no sé tu, Joan, tu què fas a l'hort? Bé, Eva, ja veus el temps que fa. Aquí ens ha agafat la pluja, però també podem gaudir una mica de l'hort, encara que estigui plovent, estem una mica equipats. Bàsicament, l'hort el tenim perquè els clients puguin gaudir d'un producte fresc i recient collit aplicat a la taula o a la cuina com fem nosaltres. I també d'alguna manera ens ajuda a sostenir tant el territori com el medi ambient. Veus, Eva, agafo un pebrot i després una esvergínia i aquests dos productes més la col. Després ho farem servir pel plat cuinat. Avui farem el trinxat, faré la versió nostra, que és la canamillana, que té alguna diferència, i farem servir els productes bàsics de la cuina de subsistència, que són la col arrissada, agafada de l'hort, les patates, trumfes de Molló, de la Vall de Camprodon, una miqueta d'all, cansalada, sal i oli. No farem servir res més. És molt bàsic i és molt bo. Que és patrimoni del Pirineu, que és totes les mirades sobre la vida de muntanya, sobre la cuina, sobre la història, sobre la vida pagès. A mi m'agrada cuinar amb patata petita. En aquest cas és Kennebec, però
El valor que té és que està feta aquí a casa, que està feta a les nostres muntanyes. I tu amb què cuines, Joan? Aquestes patates són patates que les hem collit nosaltres a la nostra finca. Són patates bufet. La llavor de la patata bufet la traiem del nord de l'Alt Urgell, que encara fan patates que les planten diferent que nosaltres, que les plantem al març, doncs ells les planten al juliol i així les cullen ara al novembre i es guarden tot l'hivern, que són les patates que després fem servir de llavor. Doncs la nostra versió del trinxat, la canamillana, té alguna diferència d'elaboració. No hi posem gaire aigua perquè la idea és que l'aigua es consumirà, d'acord? Amb l'aigua bullint posem les patates, quan torni a arrencar el bull, que és de seguida, i posem la col. I d'aquesta manera s'anirà coent molt lentament durant una hora. L'aigua s'ha reduït i, per tant, tots els elements que havia deixat anar la verdura i les patates a l'aigua tornen a estar aquí a la verdura, d'acord? I, per tant, tindrem un producte molt més ric. Aquest plat és un plat de la zona. Aquest plat es fa a totes les cases, no solament als restaurants, sinó que es fa a totes les cases, i té una particularitat de que el que sobre de verdura de la nit normalment es rescaufa l'endemà per esmorzar, es passa per la paella i amb un tros de cansalada de la galta doncs és un bon esmorzar per la gent de pagès que va a treballar al camp, no? I qui no hi anem a treballar al camp també ens agrada. Així sí, queda una miqueta dauradet, sempre té també aquest contrast de textura, que també és la clau, no? M'agrada deixar aquesta part del fons, que és on hem fet la carn, perquè ara quan entri la verdura, que porta una mica d'aigua, la desfarà i agafarem el gust. I la passem aquí a la paella. En aquest plat, que és molt senzill i és molt humil, hi entren diversos factors. D'una banda, hi tenim aquestes patates de molló tan bones, tenim la col de l'hort, tenim el paper humil però després molt aromàtic de l'all, un bon oli d'oliva, la cansalada, que ens vindrà del rebost, i són tots i cada un d'aquests ingredients els que ens fan el plat. Això és molt típic de la cuina. La cuina fa discurs per això, perquè ens explica històries d'unió. I això és una mica el que fem també al Pirineu. Tota la suma de tots els agents fent una bona feina fa que el turisme a casa nostra sigui excel·lent. Els donem la volta perquè no se'ns cremi, queda així doradeta. Ja podeu veure que és un bon producte. Els nostres productes aquí una mica és l'ànima de la nostra cuina, de que aquest producte, perquè nosaltres puguem fer-lo, necessitem unes persones que el cuidin igual que fem nosaltres aquí. I per això tenim els ramaders, els agricultors i els botiguers i els escorxadors, perquè són els que ens ajuden a tenir el bon producte que nosaltres puguem fer-hi. O sigui, nosaltres som una mica el mirall del producte de la zona. Eva, espero que t'agradi el trinxat que fem aquí, si no em posaràs falta. Hi posarem aquesta mica de cansalada i tindrem un plat que representa els Pirineus, el tubercle de la terra, la verdura i els animals. És una mica el conjunt dels productes que tenim a la muntanya. Ja s'ha cuit la col i la patata
que l'hem picat amb una espàtula ben picadet, que es noti una mica la patata. Llavors ho posem aquí en un motlle i ho fregirem amb el mateix oli que hem fregit la cansalada del coll. He posat una mica de sal. Bé, ja ha quedat doradet. Ara passem directament a emplatar. I l'acompanyem amb la cansalada del coll per gaudir una mica de la història de la nostra cuina. Doncs res, Joan, ja hem acabat la canamillana, ja hem acabat el trinxat i jo l'acompanyo amb estofat de poltre de muntanya, cavall pirinenc català, una carn de les nostres terres i fa un estofat boníssim amb bolets. El voldràs tastar? Jo vull tastar el teu conill. El trinxat, normalment nosaltres l'acompanyem amb un plat de conill. Hem triat conill perquè d'alguna manera és un producte una mica oblidat a la cuina d'avui dia, però que és un producte molt bo. Aquest conill ha estat criat en corral i nosaltres l'hem estofat amb els productes que hem collit a l'hort, amb el que és amb el pebrot i l'esvergínia, i després amb uns fredolics, que també es pot fer amb un altre tipus de bolets del temps. Eva, prova el conill. Jo ja provaré el poltre. Fem xarxa, fem Pirineus, fem país. Ho heu de provar. Feu xarxa.